Plaza Podcast. Plaza Podcast. Historias que cuentan. La Paella Rusa, con Lucía Márquez, Andrés Boix, Guillermo López y Marta Meneu. Buenas tardes, buenas noches, buenos días, queridos personas paellísticas, queridos broyentes. Sí, me nace utilizar esa terminología. Lo siento, no soy Lucía Márquez, Lucía está enferma, quizás enferma de nosotros, de todas las veces que decimos broyentes y cosas por el estilo, y me ha tocado a mí de nuevo, al número 2, al jugador número 2 del programa, pues salir ahí a la palestra para ejercer esta presentación, en este caso con uno de los líderes de la nueva izquierda. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Molt bé, però de l'esquerra, ¿estás seguro? Mateo Renzi, Pedro Sánchez, Sí. Emmanuel Macron. A mí todos me parece gente que, vamos, su dress code es idéntico al que llevas tú. No sé, jo la idea... Clar, el que passa és que com no està Lucía Márquez, que és qui ell s'aprecia, i la idea era un poc anar fent aquesta professor de looks per a que siguera ella qui diguera quin era més apropiat. La idea era al contrari, era buscar un rotllo més com pijo pepero d'estiu, però que si creo tu que ese marco, m'identifiques amb l'esquerra, me preocupa. Como dirían Marta y Lucía, esto se está resignificando. Ya ves. Marta, tú no lo puedes ver, lo verás en breve, pero como ya te hemos hecho una descripción y te la hemos hecho antes fuera de programa, pues ya te puedes hacer una idea de lo que me estoy enfrentando aquí en el estudio. ¿Cómo estás tú en ese misterioso lugar catalán en el que permaneces? Yo estoy bien y sí, me imagino a Andrés, como un pijo pepero día de mascleta, ¿no? Un poco en todo ese imaginario de derechas resignificadas totalmente, ¿eh? Eso. Però hi ha una clau estètica, segons el meu criteri, per a identificar els pijos, sobretot pijos, anem a dir-ho, madrilenys, no? O a la gent que vol ser com un pijo madrileny quan eres tio. Quina diries tu que és, Marta? Quan vas un poc d'estiu informal. Ostras, pues no sé. Vaqueros y camisa o vaqueros y polo o algo así. Vale, vamos bien. Vaqueros y camisa. Pero bien. la camisa, ¿cómo? Clarita, azul o blanca, ¿no? Vale, seguimos bien. Y Pero, el último detalle clave... L'últim detall clave, exactament. Hemos hecho en verano. Exactament. ¿Una pista? Gafas de sol. De No, seguimos en la camisa. Estem en la camisa. Seguimos en la camisa. Sí. Camisa clara. Sí. Como abierta. ¿Abierta? Esta gente que se abre como el pecho. A ver, también Això estamos sí, ahí. Això també, per descomptat, perquè estem... Pero no es la clave. Exactament. Digamos que es como la guinda del pastel, Exactamente. pero el pastel es otra cosa. Exacte. Camisa como arremangada. Efectivament, estamos. molt Muy bé, bien, Marta, molt bé. muy bien. Molt bé. Si estiguérem en un concurs, tenies el punt. Te llevaremos el juego, el programa, el Exactament. coche, todo. Perquè, no se sap per què, jo no ho he entès molt bé, però si eres Como pijo... como eres pijo, llevas camisa de manga larga. Exactament. No pot Pero ser de màniga como curta. es verano y hace mucho calor, entonces te arremangas la camisa de manga larga. Que jo no ho he entès mai, perquè una camisa de màniga curta és la cosa més còmoda i que, no sé, funciona millor per a l'estiu o quan fa calor, però no sé per què hi ha un codi estrany que els pijos entre ells tenen superassumit i evidentment funciona, que és no, la camisa ha de ser sempre màniga llarga, però te la romangues. És incomodíssim, però mira, és el que els agrada. I m'agrada molt quan tens un tio d'esquerres, que va d'esquerres, que ho fa, perquè això dius... Ahí está el cliché. Ramon Espinar, ja t'he conegut, Ramon Pero Espinar. no solo él, muchos. Sí, Eso también Podemos será. No, pero eso sí. No, pero ya dius... No, pues es una demostración más de que la derecha tiene todo el camino ganado. Porque Sí. al final, pues todos convergen en sus roles y su forma de ver. De hecho, yo me pregunto cuándo Pedro Sánchez aparecerá con un flamante fachaleco ante la audiencia. Si no ho ha fet ja. Si no lo ha hecho ya. Yo creo que no lo ha hecho No. porque yo creo que habría. Sí, está más Él y sus asesores deben ser conscientes de que lo que eso significa, pero también de que eso se va ensanchando poco a poco. Y algún día. De hecho, claro, tú has venido de pijo de verano, aunque estamos en invierno. Però així fa molta calor. Sí, eso es verdad. És que l'audiència no sap que en València és que com si estiguin en l'estiu ja, i a l'estudi també. O sigui que... Aleshores que... Però Marta, molt bé, molt bé. Sí, muy bien. Una pregunta. Ja, Dime. què penses tu que és més de pijo complidor oficial? Blanca o blau celeste? Yo creo que blanca, Blanca. ¿no? Es que para mí el azul es como más informal que el blanco. También muy bien. También Molt muy bé, bien. perfecte. Ja està. Ja te Pues pots nada, fer Marta. perfectament la idea. Gracias. Mañana en los vídeos de Plaza Podcast, que os recordamos que tenéis que darle al like al look de Emmanuel Macron de Andrés, Ahí. like al nuevo programa de... Tendrás ocasión de verlo en toda su gloria, pero vamos, perfectamente lo has designado, Marta. ¿Sabéis quién no va con camisa manga remangada aún? ¿Y por qué no militó en el partido adecuado? José Luis Ábalos.
Pensava no que lo sé, tu, creo que pensava, no. i tu tampoc, Bueno, perquè tu vas en el teu look de sempre, no? Més o Bueno, menys, no? Pero porque a mí me pareció siempre horroroso lo de arremangarse, me parece súper incómodo porque te aprietan las mangas y luego No, sí, tienes ya te más digo, calor o sea, aquí aunque tengas más frío allá. jo ho veig Entonces, superincòmode, però com estem en carnaval... Sí, había que hacerlo. Bueno, José Luis Ábalos es otra persona, además de mí, que no sé si lleva camisa a cuadros, pero que espero que haya cabe en nuestras semejanzas, pero que, bueno, que ha sido noticia esta última semana por unos problemillas que ha tenido un asesor suyo con la justicia y sobre todo con las responsabilidades políticas que le han pedido. Y a día de hoy, en estos momentos, pues estamos en un minuto y resultado en el que ha hecho algo que parecía insólito, que es que una persona que hasta hace 2 años era el secretario de organización del PSOE, o sea, la persona que decidía en teoría a quién se expulsa y a quién no, que ponía orden dentro del partido, se ha salido del partido. Al menos se ha salido del grupo parlamentario de su partido a la espera de que su partido le eche totalmente de él. Entonces, bueno, ¿qué os parece el devenir de este personaje en estos últimos 40 años? A mí me ha sorprendido mucho porque jamás habría pensado de José Luis que podía estar involucrado en asuntos turbios. De hecho, me resisto a creerlo, ¿verdad? Una sorpresa para todos. Una cosa insólita, decir, pero vamos a ver, un momento, José Luis, si me lo dice otra persona, pero él nunca jamás ha rumoreado a la ciudad de Valencia que pueda tener ningún tipo de problemas, jamás se ha dicho nada al respecto de que podía, no sé, tener un entramado ahí de voto cautivo conseguido a base de distintas artes, y desde luego que tuviera relación con un señor como, que además me encanta que sea el caso Coldo, porque es como el caso Pepe. O sea, es un tío tan chungo que ni siquiera le ponen apellido. Es un escándalo que solo tiene nombre. Yo eso no lo había visto nunca. El caso Coldo. De hecho, tengo un amigo que se llama Coldo y el pobre lo debe estar pasando bastante mal, ¿no? Porque que tu nombre sea la quintesencia de un escándalo de corrupción, pues me parece bastante llamativo. Es como lo de las tormentas. Efectivament, sí. No, podrien nomenar ara els casos de corrupció i sí, no? Amb noms... I alfabèticament, no? Alfabèticament. Però jo tinc curiositat per Marta, perquè, clar, generacionalment, a Guillermo i a mi, Ábalos, podríem dir que ens ha acompanyat tota la vida. Però la teua generació, quina imatge teniu de Ábalos? Claro, es que a mí me ha pasado que no lo he vivido toda la vida, pero para mí sí que tenía como ese aura, ¿no? De hombre de partido, de pilar fundamental y tal. Entonces, a mí me ha recordado muchísimo en la serie de Wire la trama de Clay Davis, que es un senador súper mega corrupto. No digo que Ábalos sea súper mega corrupto, pero es no estamos haciendo nada parecido. No estamos haciendo nada parecido. Es como un hombre súper central en el partido, que cuando lo pillan, pues claro, el partido, ¿no? Lo normal es que les digan, te ofrecemos pues bajo manga tal, y tú te vas como en silencio y ya está. Y ni Clay Davis ni Ábalos deciden tomar esa vía, sino que con todo el peso y lo central que han sido en el partido, deciden empezar a hacer un montón de ruido súper absurdo para intentar mantener su puesto, ¿no? Entonces me ha recordado un montón, pero sí, para mí Ábalos siempre ha sido como esa persona de partido, como súper pilar, ¿no? Que era un poco Valencia-Madrid y tal. Y además, claro, Valencia-Madrid. O sea, tú has tenido una imagen de Ábalos que para mí al menos fue insólita. Porque claro, tú has tenido la imagen de Ábalos que manda en Madrid, que es porque Ábalos tenía una cosa muy buena, hablo en pasado, lo siento, pero como político tenía una cosa muy buena dentro de todo lo horrible que tenía, que es una persona leal. En el sentido de que cuando llegaba a un pacto con alguien, generalmente lo cumplía. Es decir, que eso es una cosa que también se decía Álvarez Cascos, otra persona que también tiene luego problemillas de otra clase, ¿no? Pero es una persona que efectivamente cuando llega a un pacto con otro grupúsculo del partido o incluso de otro partido, ese pacto pues intenta cumplirlo. ¿Cómo lo intenta cumplir? Pues por la vía de... ¿Cuándo tiene mérito cumplir esto? Pues cuando la situación es difícil, cuando la situación es dura, cuando no es fácil cumplir un determinado pacto, es cuando él lo cumplía. Y él, claro, tuvo una apuesta que fue muy acertada por Pedro Sánchez cuando nadie daba un duro por Pedro Sánchez. Y él vio claramente que ahí, pues, que era una apuesta arriesgada, pero que él tampoco tenía nada que ganar con el aparato clásico del PSOE y acertó tanto que pasó de ser una persona que era un diputado raso en el Parlamento sin ninguna importancia y una persona que tenía peso pues en la ciudad de Valencia y como mucho pues un peso muy relativo en el PSPB, o sea que era pues no sé, el número 70 del socialismo español en poder, en términos de poder o menos. O el 700. Sí, pues era una persona dentro del partido sin ninguna importancia, claro, y de repente ganó un peso específico enorme, pero esto es muy reciente, porque esto es una cosa de 2018, o sea, es el momento en que, no, 2017, perdón, que es cuando Pedro Sánchez recupera el poder en el PSOE y le hace a Ábalos secretario de organización. Y claro, yo cuando pasó eso, tenía la sensación inicial de que al hombre esto le vendría grande.
Y luego vi que en realidad no lo hacía mal, porque en realidad tampoco, o sea, digamos que era creíble en ese papel de tío chusquero que decía chungueces contra el PP, porque como tampoco hace falta hacer mucho para cumplir ese papel, pues mira que fue su antecesor, mira Pepe Blanco, mira Alfonso Cerdán, pues ese perfil tampoco tiene por qué ser muy ocurrente, ¿no? Y de hecho él era bastante ocurrente para lo que estábamos acostumbrados. Entonces parecía que la cosa se le daba bien, hasta que en 2021, pues Pedro Sánchez se lo carga. Nunca estuvo muy explicado por qué se lo cargó. Claro, la lógica es, se lo cargó porque oyó, digamos, campanas de la corrupción de Ábalos o del entorno de Ábalos, pero en ese caso no lo habría mantenido en las listas, que eso es sorprendente, ¿no? Y de hecho lo que está claro es que mantener en las listas pues fue un error, ¿no? Porque si no lo hubiera mantenido en las listas, este problema sería mucho menos problemático. A veure, jo sí crec que li ha vingut gran. És a dir, de fet, Ábalos... No, yo le ha venido grande, pero que al principio daba la sensación de que había logrado hacerse con el nuevo personaje. Sí, és de veres. És de veres que jo crec que... De fet, ho comentaren així, no? Que aquesta sensació generalitzada de que li venia gran la tenien, però després semblava que més o menys s'havia mig adaptat. Però al final jo crec que això li esclata perquè els codis madrilenys i de la capital són lleugerament diferents per algunes coses dels codis de la política local. Sí, que tú puedes tener amigos chungos que roben, pero tienen que ser elegantes y estar con ejemplo privado. Básicamente exactamente. Es un poco lo has explicado perfectamente. Parece como teniendo un Andrés que es cantante de taburete delante de mí, parece como que tengo más capacidad ahí para entender sus lógicas. És això. O sea, Ábalos és una persona que en el blog de la Palla Russa, abans d'aquest podcast i després en el podcast, sempre han sigut molt fans d'Ábalos, en el sentit irònic del terme. En el sentit irònic del terme, de dir, este tio és un professional del que fa, tothom sap el que fa. De fet, Ábalos té una cosa molt bona, crec, que és que no enganya ningú. És a dir, jo crec que se ve lo que és des del principi. Que no enganya ningú. A més, tampoc fa ell massa esforç per enganyar a ningú ni amagar-lo massa. I sí que crec que és, com dius tu, una persona lleial, una persona que en política no té cap ideologia, vull dir, és d'esquerres com podria ser del que siga, i ja no diguem les persones que són seguidors seus, els fidels d'Ábalos, que són eso, picapedrers del càrrec, de buscar el càrrec i ja està. Però jo crec que és una persona que era intel·ligent en fer això, no? En buscar aquesta capacitat de tindre una cohort de persones al seu voltant a la que ell donava de menjar i es preocupava d'ell i es preocupava molt, i a canvi tenia una lleialtat. I aquesta lleialtat li ha servit en València per a tindre dins el PSPB un 5% de la militància, perquè no eren més, però que ell sempre havia tingut la capacitat de jugar a donar suport a uns o a altres, i normalment era decisiu i feia aquests pactes que dius tu, i amb aquests pactes donava de menjar als seus, que estaven encantats en la menjadora. Y conseguía probablemente más comida para más suyos, con lo cual iban creciendo. O al menos no perdiendo peso. I paradoxalment ell, quan aconseguís tot el que ha aconseguit, és quan havia deixat de tindre aquest paper en el PSPB, perquè ja no era necessari, perquè ja el puigdisme s'havia fet hegemònic, i amb el govern autonòmic encara més, perquè clar, això a ell li ha anat molt bé en l'oposició, durant els 20 anys d'oposició del PSPB, però en el moment en què tens una hegemonia perquè estaven en el govern, el puigdisme no necesitava ese 5% d'Ábalos per amanar en el partit, perquè tenia el gobierno y con el gobierno tenían miles de puestos para regalar y con eso pues tenía las voluntades. Aleshores, Ábalos estava cada vegada més marginat i ell, l'aposta que fa per Pedro Sánchez no és ni per ideologia, ni perquè conega Pedro Sánchez. És a la contra. Exactament. És dir, és com jugar a la loteria, perquè no tens res a perdre. Pues bueno, i va així. I sí que crec, en canvi, pues això, que Pedro Sánchez li veu aquesta intel·ligència que ell té per a fer aquestes coses, decidís aprofitar-la, i crec que Pedro Sánchez s'enganya monumentalment perquè, de fet, ara el problema que té Pedro Sánchez és enorme. Perquè sent Ábalos intel·ligent, els codis de la política local i autonòmica no són les de la política nacional, i Ábalos, l'altre problema que té és que sí que crec que és un molt bon testimoni dels temps, perquè jo crec que és una persona intel·ligent i que ha sabut en cada moment fer el que més o menys era normal i no et podien retraure, però en el context temporal i espacial en el que ho feia. I clar, quan han passat els anys es que y cambia... un salto muy brusco, desde la ciudad de Valencia y los negociantes que podía tener por aquí a de repente gestionar miles de millones de euros en el Ministerio de Fomento. Claro, que eso es una escala que no tiene parangón. Y entonces él hace lo mismo que ha hecho siempre, pero claro, el problema aquí es que se nota más. Sí. Y son cantidades mucho más grandes. Y son, digamos, modelos de actuación mucho más escandalosos, ¿no? Porque aquí ya no es que una persona tiene un puesto estable en la Fundación Deportiva Municipal o en un ayuntamiento afín o donde sea, sino que aquí es, claro, concesiones administrativas a gente que manifiestamente no tiene ninguna capacidad para asumirlas y que encima pues hace sobrecostes, hace dobles contabilidades y bueno, ya se acaba. I sobretot el que dius tu, que és un entorn
porteros de un puticlub. Exactament. Portero de puticlub. I que és un entorn que no tal. Perquè, o sea, sempre s'ha dit a València, Ábalos porta en política des de... Los 20 años. Des que el PSOE va guanyar les primeres eleccions generals. Perquè, com ell no s'amaga, en el moment Estaba en el en què... PC y cuando vio que quién iba a mandar el PSOE, se fue al PSOE y sí, ya está. No? I aleshores, quan guanya el PSOE les eleccions del 82, ahir li nomenen secretari general de la delegació del govern en la Comunitat Valenciana. Era molt jovenet, però ja tenia, pel que sembla, aquesta capacitat per a estar ahí un poc mangoneant, organitzant. Como Chivo Puig, una persona que tenía 20 y pocos años y pam, le cascaron ahí jefe de gabinete de Lerma un año después. Per això. I aleshores, a partir d'ahir, aquest home sempre s'ha comentat a la ciutat de València. A mi el que m'estranya de tot això és que diu... Ara, després podem parlar de la premsa, els jutges i la policia respecte de com és el país, però sempre se va dir que, bueno, que ell ha anat un poc amb el transcurs dels temps. Pues el primer que va passar és que part de les persones del seu entorn només va arribar a la delegació del govern, començaren a rebre concessions d'administracions de loteries i d'estancs i coses d'aquestes, no? Que era una cosa que molt dels anys 80. Pues això ell va seguint el rastro de lo que hay. No, però clar, és que si te'n vas a Madrid per a furtar amb les mascaretes, amb les caracetes, l'has de fer si eres el germà d'Ayuso. I això no passa res. Sí. No passa res. De fet, la Fiscalia i els mitjans de comunicació diuen que el que ha fet el germà d'Ayuso és un empresari. És su trabajo, és el seu treball. Su trabajo es robar. Exactament. Havia ell alguna vegada en la seva puta vida negociat productes sanitaris? No. Havia ell alguna vegada intermediat en Xina? No. Però, com la família tenia negocis immobiliaris, sembla que això te dona l'estatut d'empresari. Això és, com eres empresari, si fas qualsevol qüestió d'intervenció i tal, no sé què. Oye, i curiosament només amb la Comunitat de Madrid, i curiosament amb un sobrecost bestial que cap altre ha tingut. De fet, més que el de Koldo. Però eres d'una família d'empresaris, i bueno, com va ser això delictiu? Jo estic fent d'empresari. Koldo, en canvi, que és un matat, pues no, ja està. És que és així. Y entonces hay detalles jugosos, lo de portero de prostíbulo, lo de la pinta chunga que tiene cuando salen las fotos, y eso es lo que más vende. Por favor, un momento. No está Lucía. Es que Nacho Guerrero, al que se me ha olvidado agradecerle como siempre toda la ayuda y todo el control técnico, nos está echando en cara que movemos mucho las manos. Más cosa que esto. Es decir, ¿esto qué es? Por favor, Nacho. Que estamos aquí haciendo un programa de bros, que nos movemos, que hacemos ahí nuestras cositas. Y quiero decir, que es otro rollo. O sea, aquí cero sonoridad, porque la pobre Marta no está, entonces no puede ejercer su labor moderadora como sería. Y estamos hablando de José Luis Ábalos, y no sé qué hacemos aquí, no tenemos un gin tonic encima de la mesa, o sea, como mínimo. Y yo, mira, que estoy por volver a fumar, que hace 15 años que no fumo, para intentar ambientar un poco las cosas, ¿sabes? Bueno, intentaremos no mover las manos. Gin tonic i fàries. Exacto. Que menos, ¿no? Que menos para... No, pues això a mi me sembla ben curiós, no? I ahir hi hauria moltes coses a dir de com els mitjans de comunicació i la judicatura, la fiscalia, la policia assumeixen amb molta naturalitat aquest marc, no? Sí. Però jo crec que Ábalos és un molt bon exemple de què és el que ha estat més i normalitzat en un país i què no. Per exemple, a la ciutat de València, que tu un tio que és amic teu del partit, que és auxiliar administratiu interiu o el que siga, que el poses al capdavant de la Fundació Municipal d'Esport, bueno, la gent li sembla normal. Ja quan aquesta mateixa persona la poses al càrrec de l'empresa dedicada a la gestió de residus radioactius a Espanya, ja la cosa comença a generar... Chirria un poquito. A generar suspicàcies, no? I quan agafes a un tio com Koldo i el poses de conseller delegat de Renfe o de Ports de l'Estat, doncs en un lloc com Madrid, com la M-Ciutat, que diu Lucía Márquez, on tenen a gent amb camises així, arromangades, elegants, per cobrir aquests llocs, home, pues entre donar els 100.000 euros a l'any... Cubrirlas desde la izquierda, por supuesto. Per descomptat. Pero sí, con la camisa bien arremangada. Exacte. I a més te diuen, no, és que clar, necessitem a persones amb bon currículum, perquè Koldo no tenia el currículum per estar ahí, com tots els que estan en el Consell d'Administració, no tenen ni puta idea de gestionar una empresa ni de tres. Ha de derecho, pero nunca ejercido. Pero se posen ahí la corbata, se posen en la chaqueta y eso es en la M-Ciutat, tot en orden. No, el caso de este es un tío que, o sea, primero no tenía... se está quedando una defensa cuasi de Ábalos y Koldo. No tenía la salvaguarda de tener un ministerio detrás y tener mucha pasta para repartir, especialmente a los medios, para que le cuidasen. Ya había perdido eso, porque lo había perdido hace 2 años, con lo cual ya era bastante endeble. Y además no tenía la línea de defensa de la presunción de inocencia que tienes cuando tienes los brazos bien arremangados, ¿no? Bueno, puede ser que esta señora haga, o se hace lo que se ha hecho siempre, como se ha hecho siempre, se hace para agilizar, se hace para tal. Ves a un tío patibulario tal, y entonces ya cualquier sombra de duda pues juega en su contra, no? No, i ha dit una cosa molt important, ja no tenia el ministeri. Perquè el que demostra que és cas també és com totes les coses aquestes que, en el fons,
parles amb la gent i tothom ho sap. No? A València, més o menys, tothom sap de què va el tema de l'avalisme, de què va Ábalos i de què va la gent que està amb ell. I a Madrid sabien tots tal. Saben això i saben moltes més coses. Però mentre tu no tens res a guanyar anant contra aquesta persona, el que tractes és de ganar gràcies a esa persona. Ja està. Al revés. Ara bé, clar, quan perds el ministeri, quan ja no tens de... Aleshores sí, ahí s'obre la veda. No? Moraleja en política... Nunca perder el ministerio. Exactament. Nunca perder el ministerio. Per exemple, que val també per a moltes coses. Pablo Iglesias, per exemple, el pobre, està com està i és un pringat perquè va cometre l'errada de deixar la vicepresidència i deixar-se-la a Yolanda Díaz i a partir d'ahí és Yolanda Díaz qui repartís. Pues Bueno, ja està. pero es bonito, pero una pequeña incursión en Yolanda Díaz. Es bonito porque ahora ya en Más Madrid están empezando a darse cuenta de cómo es Yolanda Díaz. También ahí. Bueno, les montan reuniones ahí a sus espaldas y sin decirles nada y se la enteran por la prensa. Que eso es bonito también, ver un poco cómo... Però mentre ella tinga els càrrecs per repartir, i això depèn de que continuï de vicepresidenta, seran tots yolandistes perquè no tenen més remei. Ja està, és així, punt, no té més història. Però clar, sincerament, els mitjans de comunicació s'haurien de... No, ya hemos elaborado el marco, esto sí que significar de Ábalos, esa víctima del sistema, dentro de que es un sinvergüenza, tanto, pero bueno, pero no muy diferente a lo que estábamos acostumbrados a ver. No tan víctima, el canari en la mina, ¿no? Sí, de dir, el signe de per on són, com són les coses. La víctima, uno paga uno cuando podrían pagar muchos otros. Sí. Pero lo que pregunto yo ahora a Marta y a Andrés, ¿por qué él se niega a abandonar el escaño? O sea, ¿por qué creéis que decide enquistarse en esta situación? Marta, ¿tú qué penses desde lluny, veient el personatge? Ya, yo es que a mí yo tengo que decir que es lo que estabais comentando, que tiene un puntillo de a mí me gusta cómo se lo está tomando y cómo, porque es el estilo que ha llevado él, ¿no? Como y que se ha construido el personaje. Entonces, a mí sí que es verdad que no acabo de entender si es, o sea, obviamente yo, no sé, tenía como la intuición de que desde que lo quitan del ministerio o él renuncia al ministerio, ya hay, o sea, como que se da, como que ya no tiene tanto poder, pero no acabo de entender, es un poco lo que he dicho antes, yo no sé si es que no han llegado a un acuerdo, si es que el PSOE no ha sido capaz de ofrecerle algo para que se vaya un poco en silencio y no monte ruido. No sé, yo me he imaginado eso. A mí me parece sorprendente que no haya ofrecido nada al PSOE. ¿Tú ves que no le ha ofrecido nada al PSOE? Ya. Ha dicho, vete a cambio de... Però és que el PSOE no li pot oferir res a curt termini. Bueno, ya, pero... Perquè seria molt evident i queda molt lleig. Jo crec que... Claro, pero tiene que ser como a largo de... Te retiras, pero ya con todo asegurado, ¿sabes? Sí, però la situació normalment... O buscar un empresario amigo, por favor, esto va de empresarios amigos. Un empresario amigo, una mano amiga. Puertas giratorias, claro, no pasa nada. Eso no lo veo tan complicado, sinceramente, siendo el PSOE y el gobierno. Però es pot ser massa visible. És que el tema normalment a Espanya, la corrupció, si us fixeu, té una sèrie de regles que han funcionat aquests 40 anys perfectament. La primera és que sempre que passa una cosa d'aquestes hi ha molta gent que diu quanta informació tindrà esta persona. Y lo va a sacar, lo va a soltar. Y luego nunca sale, nunca. Estás esperando y nunca sale. Mai. Perquè tots saben que en el fons estan més protegits. El único hombre que saca cosas es Villarejo. El único que de vez en cuando saca algo. La mayor parte no se sabe si es mentira o no, pero bueno, al menos el tío da espectáculo. Pero los demás, nada, ahí callados. Una omertà de las que no s'han vist ja. Però perquè en el fons tots saben que tenen més a guanyar, fins i tot si s'han de xuplar presó, tenen més a guanyar si estan calladets. I te xupes la presó i després t'anirà millor. Aleshores, el remat no acaba cantant ningú. Jo crec que aquesta és la primera raó. I dins no cantar, el que se juga normalment és eixa protecció que tens mentre eres ministre i encara tens diners a repartir, no perdre-la. I jo crec que la maniobra d'Ábalos és que ell és conscient que ja l'ha perdut, però és que si deixes de ser diputat, la perds més encara. Jo no vull dir res, però com a diputat, per exemple, Ábalos pot tindre una certa capacitat decisòria en moltes votacions en la legislatura que ve. És a dir, el poc poder que ell pot conservar i a partir d'ahí tindre més protecció depèn de continuar de diputat. En el momento en que deixes... En el moment, ya, sí. Claro, es que pero es son eso, 3 anys. Porque cuando se acabe esta legislatura... Bueno, pero son 3 anys. Sí, 3 anys y jubilarte. Clar, tens 3 anys ahí per davant per a... Vull dir... Bueno, participar en el partido que ha montado Edmundo Val para exvotantes del PSOE y el PP, pues se Ábalos también. Però és un partit que és incompatible amb la corrupció. Bueno, de manera que no es razonable pensar que... Pero Ábalos también dice que eres incompatible con la corrupción hasta que le sacan una foto ahí en el mundo haciendo una especie de chanchullo con el famoso Coldo. Bueno, incompatible con la corrupció hi ha moltes coses, perquè és de veres que el discurs que va fer va ser un discurs meravellós. Jo suposo que Marta tindrà algun meme favorit dels molts que ha hagut amb Ábalos i, de fet, el fet que hi hagi tants memes crec que reflecteix molt bé que Ábalos apela de forma natural i molt fàcil
a l'imaginari cultural espanyol de quin personatge tenim, i ja està. No hi ha cap dubte. Totalmente. Un pícaro más. ¿Quién es el teu meme favorit? A mí me ha gustado mucho cuando han cogido, porque yo pensaba que era un montaje, cuando dicen lo de he venido sin secretaria, sin coche, y hay gente que le ha puesto como, simplemente le han puesto música por debajo como muy épica, catastrófica. Y queda tan bien, y es que no es un montaje, o sea, literalmente dijo eso y quedó así. No, es brillante porque lo dice para dar pena. Sí. Pobre hombre, Claro, ya no tiene coche oficial ni secretaria, o sea, tiene que venir andando, él solo. Estoy solo frente a los dos poderes, a ambos lados. Sí, es que es la Un manera de sistema pronunciarlo y todo, despiadado. está muy bien hecho. Sí. Y luego, bueno, a mí me ha gustado bastante el de Gladiator, me parece muy gracioso. El que Pedro Sánchez es el emperador cómodo y él, pero como que está sobreimpresionado, ¿no? Y que le hace su discurso mezclando el discurso de Máximo con el suyo, sí me ha gustado. A mi, jo estic amb Marta, m'agrada més Home, el de la música això no és un èpica. meme, això és ell. Sí, però m'agrada més aquest muntatge perquè és que en l'altre no té tanta gràcia perquè no són les paraules exactament d'Ábalos. Claro, es que los mejores memes son los que son reales, los que simplemente necesitas coger unas declaraciones y ya está. I posar-li aquesta musiqueta. De fet, jo he vist un fil de Twitter meravellós on hi havia 12 músiques diferents. Li posaven 12 diferents. Funcionaven. Totes funcionaven. Totes funcionaven. Pegadizos, un temazo. Fíjate. Bueno, no sé si tenéis más cosas que decir, Ábalos. Si no, podríamos pasar a un tema, que es un tema bastante más escabroso, porque este es un tema de corrupción del que hemos hablado, pero nosotros cuando grabamos el programa de la semana pasada salimos tan feliz y Valencia estaba ardiendo, porque había un incendio inmenso que estaba muy lejos de los estudios de Plaza Podcast, pero que el humo negro había llegado pues prácticamente a toda la ciudad, y además, claro, como fue tan rápido, fue salir, cuando salimos estaba empezando, yo me metí en el cine y cuando salía los dos edificios se habían prácticamente quemado los dos, ¿no? Una cosa alucinante. Esto, pues además, bueno, esto es un asunto de sucesos que nosotros en principio tampoco tenemos mucho que decir, ¿no? Pero claro, luego está la cuestión del urbanismo, la cuestión de la planificación urbanística que esto conlleva, la cuestión de que edificios que en teoría pues son edificios casi te diría que de lujo, ¿no? Porque se supone que o se venden como tales, pues tienen esas condiciones de salubridad, ¿no? Que me parecen alucinantes. O una cosa que a mí me sorprende todavía más, que es que además yo viví en uno de estos edificios durante unos años y me parece increíble que para salir de una escalera tengas que irte a otra escalera. Y en este caso a otro edificio, si no me equivoco. O sea, el edificio que se quemó no tenía salida propia al exterior, sino que había que ir al único portal que había, que es donde está el famoso héroe portero que salvó a la gente diciendo que saliera. Y gracias a eso pues salieron, pero salieron por el otro lado. Si el incendio se hubiera declarado en el edificio que tenía la salida, pues la cosa habría sido precisamente mucho peor, ¿no? Y luego, pues claro, hay un balance de víctimas que para lo que pudo ser, pues yo creo que, a ver, es 10 muertos, pues es terrible, pero bueno, en Londres en un incendio similar murieron creo que 70 personas, o sea que podría haber sido muchísimo peor. En ese edificio vivían más de 400 personas, aunque supongo que en ese momento estarían ahí pues menos de la mitad. Y luego la polémica que también se ha generado no solo respecto del urbanismo, sino respecto de la creación de los bomberos, ¿no? Que ahí pues ahí también hay varias líneas. Entonces no sé por dónde queréis hincar el diente a este tema. Si queréis, que supongo que queréis. A veure, jo crec que has resumit molt bé les coses. La gent que no és de València suposo que comprèn, perquè ha sigut un tema d'actualitat, clar, que la a mí me ha escrito gente de otros países para preguntarme si estaba bien. O sea, que ha tenido una repercusión inmensa. Clar, en la ciutat el tema és un tema que ha afectat molt de moltes les maneres, perquè, a més, València al remat és una ciutat petita i d'una manera o una altra coneixes persones que han mort, encara que siguin directament. Personas que vivían ahí o que conocían a personas que vivían ahí. Exacte, o que coneixien a persones que han mort, etc. I clar, jo crec que ha resumit molt bé els punts foscos que van més enllà d'una qüestió de successos. La primera és que estem parlant d'un edifici construït durant la bombolla immobiliària de principis de segle, però estem parlant d'un edifici projectat a 2005, crec que era, construido 2008-2009 i que ho pressuposa que Espanya en 2005, 2008, 2010 era un país ja suficientment desenvolupat com per a tindre codis tècnics d'edificació que te garantisquen que un incendi a un edifici no puga suposar eixa absoluta destrossa de l'edifici, a més d'una manera tan ràpida. Sí, el problema és la velocitat, sobretot. És a dir, això és una primera sorpresa que crec que hauria d'obligar a reflexionar a molta gent sobre
sobre que probablement vivim en un país molt cutre i molt més cutre del que pensem i que de vegades volem estirar més el braç que la mànega. Sobre todo porque esto, o sea, primero la preocupación era si había edificios parecidos y hay uno más o menos gemelo en Mislata, ¿no? Sí. Que es un municipio que está pegado a Valencia, ¿no? Que es el área metropolitana de Valencia. Bueno, de donde viene Carlos Fernández Bielsa, otro de los prohombres del socialismo valenciano, que no podemos parar de crear aquí para los oyentes de otras comunidades autónomas. Pero luego lo que se ha visto, claro, es que en realidad el modelo de edificación, sin que eso signifique que las famosas cubiertas pues puedan estar hechas de un material igual de inflamable, el modelo de edificación es de toda una época. Claro. Es toda esta época de estos ensanchamientos de las ciudades en zonas externas para hacer residenciales con piscina, ¿no? O residenciales con zonas comunes y tal, que se hacen en zonas de apertura de las ciudades. En el caso de Valencia, pues en la zona de Campanar, en la zona de Alfagüir y en la zona de la Avenida de Francia son las tres principales que yo diría que hay. Luego hay zonas más posteriores también de crecimiento. Y claro que se venden todos como pisos de lujo. O como pisos de altas calidades, porque son modernos, claro. Sí. Y porque tienen piscina y porque tienen pistas de pádel o pistas de tal, pero que luego las calidades son terribles. Porque yo creo que también tiene que ver con la calidad de la edificación, no solo con la planificación, sino con la calidad de los materiales, ¿no? Sí, però ja te dic, jo ja, més enllà de la qualitat, és que estem parlant de seguretat, és que hi ha uns mínims que és sorprenent del que ha passat i aleshores no sabem encara res dels materials. Els materials oficialment eren materials tots ignífugs, com havien de ser, no? Pues diuen, és que era un recobriment de llana de roca, no? Això és ignífug, en principi, o sea, però ja dius, què ha passat? Estava, per temes de bombolla, el material utilitzat un material que no tocava, encara que havien dit oficialment que era un altre. Bueno, això es descobrirà, però jo crec que ens porta un poc al cap, a mi almenys, a un país que vol ser del primer món, però que per a moltes coses continua sent del tercer món, no? I després comencem a poder traure altres qüestions. Per exemple, eixos residencials que dius tu, pues resulta que es dissenyen d'una manera que dificulten molt la tasca dels bombers. Resulta que això, l'evacuació supercomplicada. Una primera planta que impide que puedas hacer pues, una medida desesperada, pero que, bueno, subir por escaleras o bajar a la gente que se tire directamente a las o fins i tot apropar el camió de bombers. Vull dir, hi ha imatges per ahí que és que en una part de l'edifici és impossible apropar el camió de bombers a la façana, tant per poder rescatar gent com per poder lluitar bé contra el foc. És a dir, i aquestes coses sorprenentment no estaven ben previstes ni ben resoltes. No se tienen en cuenta. Ni se pensaven. No. O sea, el edificio al que viví yo es un edificio que, claro, yo me pensaba, pues me perdía a veces y ya llevaba tiempo viviendo y la gente que venía se perdía, porque era muy complicado. Porque había que subir al primero, cambiar de escalera. Yo me recuerdo de eso. Sí, claro, te perdías. Y como todo el mundo. Sí. Y claro, y luego al final lo que me contaron es que por supuesto había un espacio para el ascensor y para el portal. El ascensor sigue utilizándose, claro, pues el ascensor tenía que bajar al garaje, pero que el portal se lo vendieron a un comercio para que montaran un bar ahí. Entonces, ¿pero esto qué clase de lógica es? Porque, a ver, yo he vivido en bastantes edificios a lo largo de mi vida y nunca había encontrado algo así hasta que llegué ahí. Pero es que veo que es bastante común eso de, ¿por qué vamos a tener un segundo portal cuando viven aquí cientos de personas cuando podemos tener un bajo más grande, ¿no? Que es un poco lo que había ahí. Que los coches de lujo tengan más espacio para explayarse ahí en el em suposo que la lògica és que si tens només un accés, tens molt controlat l'accés. Claro. Pero... és una forma d'evitar que entre qui no ha d'entrar, no? Més barat, perquè amb un porter només, o un porter per torn... Solo pagas, si tienes que pagar seguridad, solo pagas uno de seguridad, no pagas a tres. Però, clar, després és un desastre. I sí que crec, després, que una altra cosa en la que hem demostrat ser del tercer món és en la reacció a les manifestes insuficiències de l'actuació dels bombers. És a dir, perquè els bombers diuen, no, és que hem seguit el protocol i el protocol és aquest i ho hem fet bé i el protocol no sé què, però ningú se podia esperar que un foc fos així. Pues aleshores és que està mal el protocol i aleshores és que tu vas a valorar mal el foc. Yo tengo una gran duda que además no he podido resolver, que es si... O sea, aquí la historia más terrible de este incendio es la familia con 2 niños muy pequeños que un bombero les dice que se queden en su casa porque si no pueden morir y se lo dice cuando aparentemente pues el incendio está empezando y probablemente si no hubieran hecho caso los bomberos habrían podido huir como pudieron huir todos los demás, se quedan y al final mueren en el incendio. Y claro, ahí la duda es, ¿esa familia en qué edificio estaba? Porque es que yo no lo sé, porque si estaba en el edificio donde se declaró el incendio, en el 8º piso, puedo entender esa lógica, porque desde el momento en que hay incendio el humo estaría muy cerca de su vivienda. ¿Y es un error de los bomberos? Sí, pero es un error que me parece normal que se pueda cometer, porque tú llegas ahí, ves la situación y tú aplicas lo que conoces. Es decir, yo creo que las personas que llegan ahí, que son los primeros que llegan, no creo que tengan la capacidad para poder tomar, ni siquiera para poder tomar esa decisión de vulnerar su propio protocolo, ¿sabes? En cambio, si estas personas estaban en el edificio siniestrado inicialmente, pues entiendo la situación. Si las personas estaban en el edificio, o sea, el segundo edificio, entonces entiendo menos.
Porque la primera comunicación se da un cuarto de hora después de que comience el incendio, cuando el incendio pues prácticamente solo está en 2 balcones, y ahí yo sí que no entiendo por qué no les dejan bajar. Supongo que pues son niños muy vulnerables y igualmente piensan que el incendio se va a controlar y no se les va a descontrolar. Pero está claro que la decisión fue un error, ¿no? Porque ya sabemos cómo acabó la decisión. ¿No? Yo no sé, Marta... Y es que además, claro, yo estaba pensando a mí me ha gustado que se hayan empezado a hacer desde súper al principio las comparaciones con el edificio de Grenfell, que fue en Inglaterra. De hecho, hasta la abogada y algunas víctimas de ese edificio han venido a Valencia para hablar también con las víctimas de este edificio, de este incendio, y me parece muy bien eso, en el sentido de que son cosas muy parecidas que probablemente han sido por el mismo problema, ¿no? De la construcción del edificio, de la época en la que estaba construido y tal. Entonces, por una parte creo que está muy bien que puedan como tener gente que a lo mejor con la que se sienten más en consonancia, y además es que una de las cosas que se empezaron a difundir al principio eran entrevistas a supervivientes de Grenfell diciendo me he salvado por no haberle hecho caso a los bomberos, o sea que es que esa decisión ya se dio en Grenfell. Claro, entonces pero claro, no tenía el me antecedente sorprende que de pasara Grenfell. eso. Y eso, o sea, que me sorprende que pasara eso, y es un poco lo que decía Andrés en el sentido de, ostras, ya no es solo lo que pasa en España, ¿no? Sino que ya ha pasado una cosa en Inglaterra muy parecida, se ha dado eso, se han hecho entrevistas y artículos precisamente sobre ese aspecto. Entonces, no sé, eso sí que me parece como muy sorprendente, ¿no? O sea, a mí lo que me parece sorprendente es la edificación es más cara, porque es más cara, se supone, es de lujo, es tal, y entonces es un tipo de edificio que es más difícil evacuar, que es más difícil acercar a los camiones de bomberos y los bomberos puedan hacer su trabajo, y que encima la combustión es mucho más rápida. Yo, sinceramente, o sea, no acabo de ver la ventaja, ¿no? Supongo que es la manera de poder poner piscina y zonas comunes a un precio que sea, no diré asequible, pero que sea que sea competitivo con los precios de pisos más céntricos y con materiales más antiguos y que evidentemente no tienen piscina en zonas comunes, pero la verdad es que creo que el coste potencial pues lo hemos visto en este incendio, ¿no? I sobretot que resulta que a més totes aquestes característiques fan que siga també un tipus d'incendi que sembla que els nostres bombers no controlen. És a dir, perquè ho diuen clarament, diuen, no, és que no se comporta l'incendi d'acord al protocol. Ja, és que l'incendi no s'ha de comportar d'acord al protocol. Sí, tu has de tindre un protocol que tinga capacitat d'adaptar-se als diferents incendis. I sí que me crida l'atenció, i Marta potser ens pot dir alguna cosa, que jo la sensació que tinc és que els mitjans de comunicació han donat molt poques dades respecte d'algunes claus que podrien permetre aprendre d'errors o detectar errors i criticar o no amb base o no. Fins al punt que la gent que no és de València hi ha coses que tu descobrisses en Twitter que la gent se sorprèn quan les comentes perquè jo crec que els mitjans això no ho han dit. Marta deia, en Grenfell entrevistaren a moltes persones explicant que se salvaren. Grenfell, l'incendi va ser molt pitjor per una sèrie de raons. Així era un edifici més o menys de luxe i ahir, amb una tipologia constructiva semblant, era un edifici de suburbi en el que vivien famílies d'immigrants amb pisos hacinados, exactament. I a més l'incendi és de nit, de manera que pilla en un moment en què hi ha molta més gent allí. Mentre que així va ser a una hora... Mentre que així va ser a una hora en el que la major part de les persones no estaven a l'edifici. De fet, les 10 víctimes mortals, llevat d'aixòs xiquets i el pare, la resta són dones, totes. Per què? Perquè probablement en aquesta tipologia del masclisme espanyol, si hi havia algú en les cases a aquestes hores, eren algunes dones. Aleshores, me queda l'atenció que en Grenfell sí que tens aquestes entrevistes que deia Marta. Així a València, Levante, el primer dia després de l'incendi, jo crec que se'ls va colar. Tenia entrevistes semblants, no?, amb persones que deien el mateix. Deien, jo m'he salvat perquè vaig desobeir. I que contaven que... De hecho, yo me sorprendí de la cobertura del Levante, tengo que decir, porque pensé, ostras, lo están haciendo muy bien. Sí. Jo també, dic, ostres, és un fallo en Matrix, s'ha descontrolat el Levante. I Levante va dir això, però ja després no s'ha tornat a dir. Jo no he vist cap entrevista després a ningú explicant que va prendre la decisió de desobeir els bombers i per què, no? Llevat d'eixe primer dia. Als mitjans no ho he vist. En canvi, València és una ciutat petita, jo conec a gent que viu ahí, aquest cap de setmana per una sèrie d'històries està tant gent que viu al barri i te conten clar que el barri tothom comenta el mateix i comenta històries de persones que conten això, que els bombers de vegades fins i tot de formes molt imperatives tractaven d'evitar que eixiren del segon edifici.
Però és que són... Alegant que aquest edifici estava No corria totalment segur. O sigui, no era per una qüestió de no, és que el procediment del protocol és confineu. No, és... No. Si és que així és impossible que arribi el foc. Home, però si tu veus que se t'està descontrolat en el primer... Aleshores, i no sabem el que dius tu, no sabem ni eixa família ni la resta de morts on han mort, si en el primer o en el segon edifici. Però me o no ho parece sabem. increïble no saber, No, és increïble. És un És dato una bastant important. opacitat informativa total. Jo crec que per a ocultar una sèrie de vergonyes. Si sabem, o no, bueno, no ho sé, però la gent del barri, a partir de rumors de barri, sí que te conta que per descomptar que hi ha morts en el segon edifici. Claro, pero eso, Per descomptat. eso sí que me parece un error. Claro. No era del protocolo, sino de la actuación. Porque Clar. para cuando... Bueno, también es posible que el humo llegara mucho antes que el fuego. El humo no se ve tan claramente como el fuego. Pero... Dit això, jo no tinc ni idea, vull dir, perquè parla de rumors de barri i tenen una fiabilitat que tenen, però és increïble que una setmana després estiguin parlant de rumors de barri perquè no Sí, està eso la es lo que informació. yo no acabo de ver. Es que a mí me sorprendió también que fue como que, porque por ejemplo, yo me enteré del incendio a la 1 de la mañana, que es cuando llegué a mi casa después de trabajar, yo no me enteré de nada. Y a la 1 de la mañana se sabía que había 4 víctimas, pero no se sabía nada más. Y de hecho no sé si ni estaba confirmado. Entonces yo tengo la sensación que al día siguiente, cuando ya se empezó a saber como toda la magnitud y tal, me acuerdo de un tuit de María José Catalá que decía: Valencia no ha tenido una tragedia igual desde el accidente del metro. Que creo que comparativamente en datos y en víctimas, pues bueno, pero sí que tengo la sensación que ha sido como una tragedia que nadie se esperaba que fuera como, que tuviera el sentido que ha tenido al final. Y entonces, no sé, tengo la sensación que se intentó al principio hacer esa crítica hacia los bomberos, pero cuando luego se ha visto la magnitud de la tragedia, como que nadie se ha atrevido, ¿no? Como que se han tomado como los días de luto oficial y los primeros días como de no intentar como... No, y las consecuencias creo yo que tiene el asentar socialmente la idea de que no hay que hacer caso a los bomberos. Claro, que eso... A ver, Clar, es que els eso... bombers se queixen molt d'això. Es que, no, es que Pero, es verdad que el protocolo claro. de los bomberos en los pisos normales, por decirlo así, es un protocolo que tiene un sentido. Que es mucho más peligroso bajar las escaleras y no llegamos al ascensor que quedarte en una vivienda en una zona que donde puedas limitar el acceso, sobre todo del humo, ¿no? Y entonces los bomberos con claro, materiales... y que además... Sí. los edificios deberían estar sectorizados, que es una Claro. cosa que se ha explicado desde la arquitectura, que es una cosa que si no está hecha, yo no sé si los bomberos lo podrían saber en el momento, Bueno, ¿no? Pero si tú piensas que está bien hecho y que está sectorizado, no tendría por qué haber pasado ni en el mismo edificio entero ni al otro edificio. No, que en però- ese sentido yo entiendo los argumentos de los bomberos. Pues mira, jo aquest argument de és que no coneguem l'edifici no l'entenc. Perquè Que no jo crec... tengan los planos o no Clar, tengan o sigui, informe. jo crec que en un país Pues porque civilitzat... somos un país civilizado. Pues això te dic, Eso es però que jo sí. crec que en un país civilitzat tu tens el parc de bombers, en aquest cas de Beniferri, que està caminant a 5 minuts de l'edifici, que passes per anar a treballar Lo els que dos passa dies. és que jo crec que aquí- que tu no tingues respecte al teu barri com a bomber un mínim coneixement previ de les tipologies constructives dels edificis del barri Però jo- per a tindre una però, idea Andrés, prèvia jo ahí mínima, creo- mínima, vull dir, de com són els edificis. Jo no dic que siga culpa dels bombers És que no- és que jo crec que no de és carrer, culpa dels bombers. però crec que és un problema organitzatiu greu. I que quan ix el cap de bombers de València, que va eixir a fer unes declaracions dient que estava molt satisfet perquè havia eixit, és textual, todo bien. Bueno, ya, pero- Afortunadamente ha salido todo bien esta vez. Quan tens a 10 morts Sí. en esta situació, em sembla impresentable. I aleshores ell deia, ha salido todo bien, pero es que el incendio no se comportaba como el protocolo dice y no sabíamos cómo era el edificio. Y dices, señor... Creo que hay que entender también la perspectiva de una gente que se encuentra esto y se descontrola en 15 minutos el incendio. Es decir, Claro. que es muy poco tiempo para reaccionar. Y que además la gente ahí probablemente para tomar una decisión de esa índole necesita apelar a una instancia superior. Y para cuando la instancia superior te contesta es que ya se ha quemado el edificio. Quiero decir, que yo ahí creo, o sea, yo quiero pensar que si dentro de, que espero que no, evidentemente, pero si dentro de 10 años se quema otro edificio con esas características, pues la reacción será diferente. Òbviament, esperem, però per això és imprescindible avaluar el que ha passat i el que ha anat malament, que és el que de moment no s'està fent. I a mi és això el que me sembla preocupant. És a dir, tu deies, el protocol pot servir per a un edifici tota la vida. On vius tu? On visc jo? Jo no sé on vius tu, Marta, però probablement... Sabemos que vive en un lugar misterioso. Exacte, però segur que és una cosa a lo millor semblant. És a dir, si hi ha un incendi i està baix de la nostra casa i hi ha fum en l'escala i es diuen que es confinem a casa, pues te confies amb tota la tranquil·litat del món perquè saps que a una mala
botes pel Sí, balcó. vas a saltar y ya Sí, está. a poc que hi hagi una colchoneta, encara que siguin 5 o De 6 hecho, en el pisos. edificio de viviendas es raro que, salvo en el edificio, Pues en la casa donde se declara el incendio, alguien pueda morir por Clar. efecto de un O sigui, incendio. saps que si arriben els bombers, més o menys estàs salvat, perquè els bombers arriben, està el camió al costat de la façana, poden tirar aigua, te poden en una escala rescatar, poden fer moltes coses, però, vull dir, això és perquè és una tipologia constructiva, però és que si tu tens un barri ple d'altres tipologies constructives, has d'estar preparat per a afrontar una emergència en aquestes altres tipologies constructives on no pots fer tot això. I ja dic, entenc la necessitat de la rapidesa, entenc tal, entenc que els bombers que estan ahí a peu de batalla no tenen cap culpa, és un tema de protocols que no funcionen. Jo tot això ho entenc. El que no entenc és el que te diuen, no, és que tu no pots fer una visió retrospectiva. No, si jo no vull fer una visió retrospectiva, jo vull fer una visió a futur. Y tan Pero, de todas formas, yo creo que es un poco lo que estaba diciendo antes, que los primeros días yo creo que yo sí que noté a nivel social que fue una cosa que no es como un accidente que pasa de repente y ya hay 2 víctimas, sino que a nivel social yo lo sentí mucho, o sea, toda la ciudad se paralizó, se suspendió todo lo que había el fin de semana. Quiero decir que yo quiero confiar que lo que tú estás diciendo, la evaluación y el debate y incluso la investigación periodística si hace falta que haya, quiero pensar que será cuando haya pasado un tiempo, que yo creo que a nivel social se vio como en los primeros días, yo entiendo también que, bueno, o sea, yo lo que vi fue que desde las instituciones y todo se reforzó mucho el mensaje de los bomberos son unos héroes. Y que creo que no es incompatible ese discurso para un primer momento, el cómo está el sentir social y cómo están las víctimas y los afectados, a que luego en un tiempo pues se abra diligencias, se haga una evaluación, etcétera. No sé, yo creo que fue más por el momento y por el impacto que fue la tragedia. Claro. Sí, yo creo que inevitablemente se van a hacer muchas cosas sobre el incendio que ahora no podemos saber y eso pues nos decantarà en un sentido u otro Sí. la evaluación de conjunto. Clar, però que els bombers quan diuen és que és molt important que la gent ens faça confiança quan donem instruccions, totalment d'acord, però per això la gent ha d'entendre les instruccions que te donen els bombers i saber que hi ha una lògica al darrere. Si els bombers i les autoritats se neguen a donar la informació, se neguen a donar qualsevol tipus d'explicació, se neguen a reconèixer que hi ha coses a millorar, la ciutadania, aleshores, lògicament, desconfia. I diu, espera, ja faré l'avaluació jo de si aquest incendi és d'un tipus o d'un altre i si ma casa és d'un tipus o d'un altre, perquè és que l'he de fer jo, perquè no me l'estàs fent tu. I Ya, aleshores... pero eso también es malo, porque en realidad tú puedes decir, bueno, un edificio de este tipo, lo normal es que hagas lo que hizo la gente que huyó y no lo que te dicen los bomberos, pero ¿y si la gente piensa hacer lo mismo en un edificio? Clar. No, això és de el otra problema. clase? Però el problema és que si no són les autoritats les que fan l'autocrítica i l'avaluació i l'explicació de per què unes coses passen i d'altres no, la fa el ciutadà i el ciutadà se'n pot enganyar. Però és que a dia d'avui, sincerament, si jo visc en una torre de 30 plantes i estic en la planta 30 i hi ha un incendi a la planta 10, t'assegure que tracte d'eixir. Ja. Encara que siga a través del fum. No per res, sinó perquè és que sé que normalment a dia d'avui, si no m'expliquen una altra cosa, aquest edifici cremarà tot. És la sensació que tinc. Que no lo podrán controlar. I que en la planta 30 els bombers no saben què fer. És que és així. No m'està diuen, quédate ahí. Bueno. Bueno, vamos a hablar de más cosas que están que funcionan mal y que tienen problemas y que hay que cambiar los protocolos y hay que hacer autocrítica. Tenemos hoy la recomendación cultural a cargo de Andrés, la de Fate d'Occident, que es un libro de Manuel... Manuel Tot. Manuel Tot. Yo iba a decir Manuel Macron, porque como tengo No. delante con esa facha, pues digo, joder. L'he posat així perquè així Nacho el pot enfocar, no, en les càmeres. Tac, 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 no? Es un libro que dice que insólitamente las cosas no van todo lo bien que parece que iban. En Ucrania, en Israel, en general, en el mundo occidental. ¿Es posible? Sí. A mi- Are we the baddies? Que me dices el maravilloso meme también de internet, Andrés. Ese es un poco el mensaje del... Sí, bueno, respecte d'Europa no serien tant els dolents com els idiotes, no? els pringats. No, a mi el llibre jo l'he triat per 2 raons. Una, perquè s'han commemorat 2 anys des de la guerra d'Ucraïna i crec que és interessant aprofitar Fer per un parlar-ne balanç. una mica. I 2, perquè el llibre és de finals de l'any passat o principis d'enguany. Jo crec que és ja de finals de l'any passat. I és a càrrec de Manuel Tot, que és un d'estos intel·lectuals francesos, no? Ell és historiador i demògraf i tal. Ja dic, de gener de 2024. Es va fer molt famós perquè poc després de fer la seva tesi doctoral, que la va fer a principis dels anys 70, va estudiar les dinàmiques des d'aquesta perspectiva analítica, històrica i tal, les dinàmiques demogràfiques i amb alguns indicadors socials de la Unió Soviètica, i va escriure un opuscle en el que explicava que en 15 anys la Unió Soviètica faria fallida. sí, vale. No? Sí. I clar, com pràcticament dia per dia, 15 anys després, la Unió Soviètica va fer fallida, i això li va fer molt famós, i des d'aquest moment és un d'estos intel·lectuals francesos que
que, bueno, va contant... Futuròlogo, no? No tant això, però que, bueno, té una visió pròpia. Ell viu molt obsessionat en les dades demogràfiques. Però ell és politòlogo, És historiador. I com és historiador dels models de família al llarg de la història, a ell li obsessiona molt com són els models de família i com això defineix la cultura i l'economia de les societats i genera tendències a llarg termini o a curt termini. És una veu diferent i és una veu molt crítica respecte a moltes coses. Per exemple, és un home que s'ha anat fent, jo crec, més d'esquerres amb els anys i és molt crític amb la Unió Monetària i l'euro des d'una perspectiva francesa, però també molt social, i és molt crític amb l'actuació en general d'Occident respecte com a pretesos amos del món des de fa molt de temps. I saps? La primera raó, no? Que me semblava interessant per això. I la segona raó, que jo crec que us encantarà, és que jo vaig descobrir el llibre no per la meva francofília, que tracte de vegades d'estar pendent d'això, sinó crec que va ser el New Yorker o el New York Times, un tio d'estos que escriu ahí, que deia... que feia un xicot de comentari del llibre i deia que era un llibre perillós. I explicava que era perillós perquè era un llibre antioccidental. Derrotista. Exacte. I antioccidental, però sobretot deia... I clar, el problema és que en França, i això me va encantar, diu, en França els polítics francesos claro, no són polítics normals, sinó que són polítics que se senten en l'obligació de llegir llibres. I aleshores el llibre... Estàs locura. Exactament. I aleshores aquest llibre és un llibre molt perillós perquè, clar, hi ha polítics francesos que ja l'estan comentant perquè se l'han llegit. Pero siempre también estará contento de que Emmanuel Macron, por mucho que haya leído el libro, dice, aquí lo que hay que hacer es matar tropas a Ucrania, darlo todo. No descartem que siga per haver llegit el llibre. I diu, com estem perdent... Clar, perquè en els Estats Units pensen que estem guanyant en Ucraïna. Però clar, aquest llibre explica que estem perdent. Estan convençuts. Pero ¿cómo están convencidos de eso? Pero están absolutamente Pues convençuts. es evidente que están perdiendo. Bueno, que está perdiendo Ucrania, por supuesto. Però jo seguisc la narrativa de la CNN o de l'Institut per a la Guerra, que és de la cunyada de Kagan i estan guanyant. No? Però no només als Estats Units. Jo tracte de vegades de llegir la premsa en paper, no? I a mi m'encanta la cobertura, per exemple, de premsa ibèrica, del Levante, no? Fa una setmana els russos, com que vivien en una ciutat, i al dia següent jo me vaig llegir en el Levante que estava guanyant la guerra a Ucraïna i que estava preparant una ofensiva, que no estava anant tot el ràpid que tal. O sigui, mentre Ucraïna està deferent posicions i perdent posicions, t'estaven explicant en paper que estan en plena ofensiva ucraïnesa. Vamos a ver, pero los propios ucranianos tienen que... El propio Zelensky, el anterior jefe del ejército que tenía, que lo destituyó, a ver, están haciendo un discurso mucho más de crudo realismo porque les va mal, porque aquí lo que ha pasado es que... Aquí lo que ha pasado es que yo creo que ante la inoperancia rusa en el primer año de la guerra, ¿no? Primero para conseguir, cuando tú por sorpresa y tomas por sorpresa al enemigo, intentas acabar con un país, te sale mal porque eres un incompetente y pues lo has montado mal tu operación militar especial, cuando luego empiezan a llegar los primeros apoyos occidentales a Ucrania y eso les vale para recuperar una zona importante al lado de Kharkov y luego una zona también importante al lado de Gerson a lo largo del primer año, pues la sensación que da es que los rusos pues no dan mucho de sí. Entonces, claro, yo creo que se enardecen Occidente y Ucrania con la idea de que a los rusos hay que darles el toque, ya, ¿no? el toque de gracia, ¿no? Por decirlo así. Y que eso va a ser la contraofensiva que se iba a armar en verano. Pero claro, fue una contraofensiva tan anunciada durante meses que los rusos tuvieron tiempo para asentar unas líneas defensivas mucho más sólidas y también se ha visto que las armas mágicas occidentales pues no eran tan mágicas, ¿no? Que no daban tanto de sí. Y ahora, claro, ahora estamos en el reflujo de eso, bueno, ha fracasado esa contraofensiva, al final es un país que es 4 veces menos poblado que Rusia, con un ejército mucho más endeble y una economía mucho más endeble que la rusa. Rusia ha aguantado muy bien el envite económico occidental, o eso parece. Entonces, claro, bueno, la situación está jodida para Ucrania, ¿no? Me parece sorprendente que ahora sí se venda... Claro, i és l'anàlisi que fas tu i que més o menys coincideix amb el que fa tot. Raó per la cual es considera un senyor perillós. Pero no ya todo. Yo creo que los medios también están haciendo ese análisis de una manera bastante transversal, o esa sensación que tengo yo. He posat l'exemple de premsa ibèrica, però me vaig comprar també el cap de setmana el diari El País, per posar un exemple, que feia un resum de com van les coses per els 2 anys de guerra i també és verdad que un artículo fuera el derrotismo. Exacte. I li recomano a l'audiència, si pensa que això és una exageració meua, The Economist té publicat un anàlisi especial per 2 anys de guerra, que és un programa, és un podcast, un programa de mitja hora pràcticament, analitzant amb els seus experts militars i tal, no sé què, com va la guerra. Mitja horeta, The Economist, diguem que és la bíblia del pensament oficial imperialista i de l'establishment, i bàsicament el resum és que va de puta mare. I que Rússia està
fotuda. Estan a punt de I que, rendir-se ja. exactament. No. I que 2024 serà l'any en què li donen la puntilla. Y para eso es lo que va a mandar a un montón de mesnadas de jóvenes europeos occidentales a luchar para acabar con Rusia definitivamente. De fet, t'ho diuen amb tanta convicció, que acabes... A mi m'ha passat, Sudando. després de la mitja hora de sentir a tots els tios dient estan bé, perquè Rússia és una cosa autoritària, en realitat baixa i autoritarisme gigante con pies de està barro. tot a punt d'explotar, la població està farta, mentre que la població ucraïnesa en realitat està a tope, li encanta la situació, perquè la guerra saben que és molt important per a ells, tota la població ucraïnesa és demòcrata i antirussa, i Ucrània és una democràcia fantàstica. Vull dir, i arriba un moment que dius, hòstia, tenen raó, no ho sé. Com la seva aposta és que quan acabe aquest any, quan acabe 2024, Rússia estarà ja agenollada. No tiene mucha pinta. Ho comprovarem, d'ací un any ho comprovarem, però vull dir que això és el clima. Que es una opinión peligrosa, ¿qué es lo que opina respecto de...? Bàsicament sobre la guerra el que dius tu, de manera que no ho he de repetir. I després hi ha alguns elements addicionals que a mi em semblen interessants. Bàsicament, que ell, al principi de la guerra tot va dir, quan tothom pensava que això podia ser potser una cosa ràpida, bé per russos, bé perquè els occidentals després van fora, va dir, aquesta guerra durarà 4 o 5 anys. Bueno, pues ahora va bien. I per ara va bé. Llevamos Va dos, dir, muy bien. 4 o 5 anys. Perquè ell diu que econòmicament, quan tu tens un tipus de guerra d'aquesta que drena tants recursos d'un país, la capacitat d'aguant social i econòmica d'un país 4 años. són 4 o 5 anys. I que a partir d'aquest moment ja un dels dos està tan malament que demana la pau. Això és. Però ell diu que en aquest cas, com és una qüestió essencial tant per a Rússia, perquè és una qüestió de supervivència pràcticament, com per a Occident, durarà els 4 o 5 anys perquè només quan estiga un absolutament Muerto. a bout de souffle, que diuen els francesos, això és la primera, i el llibre un poc ho comenta també. I després l'altra cosa, a més de com va la guerra, que l'explica una mica com tu, que a mi me queda l'atenció, és que ell fa una anàlisi molt crítica de les sancions econòmiques d'Occident. Ell considera que han fracassat. Que han fracasado parece bastante claro, sí. De nou veig que no llitges molt la premsa... La premsa O no me cunde, no. la premsa europea, no me perquè empapo de lo que tengo que decir. venia cap així, en plaça ràdio, i venia sentint la ràdio i explicaven que hi ha una nova ronda de sancions i que Esta es definitiva, i que Rússia ja està passant fatal i que Ahora que no no té pueden comprar capacitat esmeraldas en Holanda, ahora ya se acabó, ya esto sí que les da la puntilla. i que no té capacitat de producció industrial i que Estan tal. muertos. Però tot el que conta, i a més cita una tesi doctoral d'un tio que la va fer després de la Primera Guerra Mundial, quan les sancions associades al pacte de Versalles, i eixa persona que té la seva tesi sobre això conta una cosa que tot agafa, que és que diu que la guerra comercial és molt perillosa per a qui la planteja, que has d'estar molt segur de guanyar-la per una raó. I és interessant Hay l'argument. otros que llegan y ocupan tu espacio, ¿no? No, bàsicament és que diu, quan tu fas una guerra comercial amb sancions, amb bloqueig, etc, estàs obligant a tothom a posicionar-se. Perquè o te segueixen en la guerra comercial o no te segueixen. Sí, sí. I aleshores ocupen l'espai que tu deixes. Això és, si tu tens aliats que te van a seguir, perfecte. Però si tu no tens controlat que te va a seguir tothom o pràcticament tothom, compte. Perquè com no te segueixen, de forma indirecta i pràctica, el que estan fent és A ti mismo te está haciendo el boicot. i aliar-se amb l'altre. Claro. D'alguna manera s'estàs forçant o ajudant Claro, a aliar-se a l'altre. I ell diu que això és exactament el que ha passat Entonces, així. países que sean neutrales de repente dicen, ay, yo tengo unas buenas Exactamente. oportunidades de negociar, entonces estableces lazos con ese país y a partir de ahí... I que d'alguna manera això també demostra que el judici moral en el que nosaltres estem donant suport a la guerra, que és que Rússia, patapim, va resultar que queda molt patent que Índia no el compartís, que Xina per descomptat no, que Brasil no el compartís, que Argentina no el compartís, que els països africans no el comparteixen, O i les això da és igual, o les que da Occident és una cosa molt xicoteta. Ell se recrea molt, per exemple, en recordar com durant els primers mesos de guerra hi havia analistes molt sessudos que explicaven que Xina anava a abandonar a la Unió Soviètica i que estava tot clar i que Xina... I diu, és que viuen en un altre món, viuen en un solipsisme intel·lectual i cultural que no els permet veure quina és la que a mí me realitat. sorprende que China en ningún momento haya vendido armas a Rusia. Però és que no fa falta. Bueno, vale. De moment, Pero, bueno, ¿no? pero no hace falta, pero hace un año podría parecer que hacía falta. Sí, ¿eh? però Y no s'estan vendió. venent els xips Bueno, per sí, fer-les, sí, sí, que és el bueno, que sí, necessiten sí, els sí, russos. però... No? Vull dir, però resulta que ell el que critica molt és això, diu, aquest Occident que viu en aquest solipsisme és un Occident condemnat a perdre aquesta guerra, perquè no entén la realitat del món en el que viu. Això és una primera qüestió, i me pareix que és un anàlisi ben fet. I després, l'altra qüestió que me crida molt l'atenció és que, com ell està obsessionat en el tema de les famílies, ell diu que Rússia té un gran avantatge contra Occident en aquesta guerra per a teixir aliances, i és la seva hegemonia cultural en termes de família i valors. I avui Putin ha fet un discurs per commemorar l'estat de la Unió, la Unió Soviètica, i m'ha cridat l'atenció que ha fet molt d'incapié en això, la qual cosa potser nosaltres la veiem totalment boja des d'Occident, però probablement per a Putin no ho és i està detectant I que per té la un cert societat sentit. tampoc, claro. I per a la seva societat tampoc. És un valors molt ferms de defensa de la família, defensa de les tradicions, defensa d'una religiositat que crea un teixit social, defensa d'una cultura comuna forta front a aquesta cultura occidental en la que tot se val.
Pero es la apuesta nacionalista y sobre todo de identitaria bàsica de los rusos, lo ha sido sempre. Clar, però el que diu tot és aquesta aposta fa que els russos siguin més simpàtics o més comprensibles A almenys. la gente que no son occidente. Exactament. Per a tota Latinoamèrica, per a tota Àfrica, per a Xina, per a Índia, per a tot... Sí, porque sus valores también, más o menos, son valores más I similares. en canvi els valors d'Occident, en termes de família, d'herències o de cultura, a dia d'avui no els entén ningú, diu, a la resta del món. No? I diu que això és una manifestació de feblesa que probablement tindrà conseqüències. Ja dic, el llibre, pots estar d'acord amb ell o no, però és molt interessant, te planteja aquestes visions tals. I hi ha una cosa que fa tot que a mi m'agrada molt, que és que de vegades cunyadea, no? I de vegades tira un argument ahí, ala, te'l tira ahí. Però jo crec que el tio és intel·ligent i se nota en que quan cunyadea te ho diu. Te diu, i ara te vaig a dir això. Diu, sé que això no té molta base, però No voy a decir. A ver qué pasa. com ho pensa encara, que no tinga molta base empírica per a dir-ho, te ho dic i tal, no sé què. I tu ja després ho valores críticament, no? Per exemple, jo me'n recordo, ell considera que una societat és seriosa si té enginyers. Ja, bàsicament. I aleshores ell diu, els russos, amb un terç de la població dels Estats Units, com que en Rússia vora el 30% de la població, 26 o 27% de la Té població estudis superiores. universitària, no, de la població universitària, fa estudis d'enginyeria, al remat acaba tenint més enginyers formats que els Estats Units, on només és un ¿Me estás diciendo 6%. que eso es más interesante para todos que estudios en humanidades? Sí, de fet, tot posa O en aquest derecho, exemple. o en derecho. Sí, de fet, tot posa aquest exemple. Diu, no tal. I tot te diu, aleshores, acaben formant un 50% més d'enginyers russos encara que tenen un terç menys de la població. I això a llarg termini, patapim, patapam, patapam, i diu, ja no diguem Xina i tal, no sé què. Diu, això una societat així no pot tindre potència industrial, no pot tindre tal, no sé què. I després tot te diu, te reconec de totes les maneres que este argument no és molt definitiu perquè els Estats Units després xupla enginyers Claro, d'altres los països i compran, se'ls compra i tal, i no sé què i tal. Però vaja, que ell te ho reconeix. És a dir, ell té una capacitat per a quan te diu un argument que és un poc feble i que potser tu li veus la feblesa, o que si tot no li l'has vista, ell mateix te reconeix la possible feblesa. No? I a mi això m'agrada, perquè me pareix una qüestió d'una certa honestitat intel·lectual. Però ell t'ho diu i diu, i és de veres que se'ls compren, diu, però no és el mateix comprar-se enginyers que formar-los tu. No? Hi ha una diferència. Son No? tus ingenieros. Són tus enginyers. I eres autosuficient. Perquè diu, i què passarà el dia que... Sí, es igual con los alimentos. ¿Qué pasa Claro. el día en que no puedas importar más ingenieros? I l'altra cosa que comenta, i amb això acabe, que crec que també és molt interessant, és el tema de les sancions econòmiques sobre els actius russos que estan A mí congelats. eso me parece una vergüenza, pues un robo. Clar, Es però una ell diu, forma de robo. ell sobretot el que diu és un robatori molt poc intel·ligent. Perquè el que ha provocat això és que ha senyalitzat a totes les elites no occidentals. Que no tienen que irse a Occidente para dejar su Exactament. dinero. Tienen que irse a China, Exactament. tienen que irse a Rusia. Ell el que diu és, de fet, diu, no s'han atrevit encara, els tenen congelats, i no s'han atrevit a donar-los a tots aquests actius a Ucraïna, que és el que demana el govern ucraïnès, i Zelensky diu, que ens donen aquests diners per a... Tal. De moment no s'han atrevit a fer-ho, compte que ja tenim algú en la Unió Europea que està dient que és el que s'ha de fer, i ell diu, és que a més de que siga moralment millor o pitjor, és superpoc intel·ligent, diu ell, perquè, clar, tu senyalitzes a totes les elites econòmiques del món que no siguin occidentals que no han de portar els diners a Occident. I fins ara a Occident hem viscut, i sobretot els Estats Units, vivien que totes les elites volien portar els diners ahí perquè era on estava més segur i en dòlar i tal, no sé què. Aleshores, ell considera que si finalment aquests diners li els donen a Ucraïna i no els acaben recuperant els russos, serà, diguem-ne, el tret d'eixida per a la desdolarització de les finances que ya ha mundials. tenido cierto Que ja peso tenim, eso. ja tenim. Aleshores, me pareix un llibre amb idees interessants, com a mínim, per a poder No, discutir-les. que evidentemente no está en castellano porque se acaba de publicar. No, se acaba de publicar. Pero Se acaba de supongo publicar. que teniendo en cuenta la autoridad del autor, pues acabará traduciéndose al inglés, al castellano, y si no, pues nada. A l'anglès segur, a l'anglès segur. Al castellà ho veig més complicat, però a lo millor sí, no sé, Bueno, però a l'anglès mientras segur. tanto, pues nada, en francés. Sí, sí. Ok. Pues nada, Andrés, muchas gracias. Aquí lo dejamos, el programa de hoy. Marta, muchas gracias. Una abraçada, Marta. I a més, ja saps que vull dir que si per Macron fora, qualsevol dia Guillermo i jo hem d'anar al front. O sigui Sí, que... bueno, y Madrid, ¿eh? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque en eso los valores occidentales sí que tienen que notarse también, ¿no? Digo, Sí, però que haya- ahí no hem arribat encara. Ahí por no eso, hem arribat por eso, encara. todos tenemos que poner nuestro granito de arena Sí, para sí. ayudar a Ucrania. Bueno, yo estoy cómoda así. Me parece bien, ¿no? Ay, con el prorrusismo, cómo empieza a extenderse entre la paella rusa. Pues lo dejamos aquí y nada, la semana que viene esperemos que Lucía ya esté recuperada y podamos estar todos por aquí. Un beset a totes. Adeu. Adéu. Plaza Podcast. Historias que cuentan.